de l'article 36UA, però bé, qualsevol cas el que sí que és clar és que les diputacions provincials sense necessitat d'aquest article ja sabem que tenen aquesta funció d'assistència als ens locals per assegurar el compliment d'aquestes funcions necessàries en les entitats locals del seu àmbit territorial. Però no deixa de cridar l'atenció que hagi posat aquest llindar dels 1.000 habitants. I veurem com, quan es desplegui aquesta normativa, si hi ha alguna qüestió que ens ho acaba aclarint. També, bueno, en la mateixa línia, el 36.2, apartat C, diu és nou, però ja és una, es podria extreure perfectament del que teníem abans, doncs que les diputacions provincials han de garantir el desenvolupament de les funcions públiques necessàries, ho torna a repetir, en el seu apartat segon. No, és a dir, altra cosa que aquí ara et dic que sense tenir en compte la població, doncs, Diputació Provincial has de garantir el desenvolupament d'aquestes funcions públiques obligatòries i reservades, doncs has de garantir que es compleixin en els ens locals del teu àmbit territorial i afegeix donar suport en tot el que és la selecció i formació del seu personal. Ja passant a analitzar l'article 92 bis, que és el que té com a rúbrica pròpiament els funcionaris en habilitació de caràcter nacional, s'ha de dir o destacar, seguint una mica els apartats del propi article 92 bis, que en primer lloc el que destaca és la desaparició de la funció de gestió tributària de les funcions públiques necessàries que reservaven els funcionaris en habilitació de caràcter nacional. També es posa de manifest, com ja us he avançat al principi, a conseqüència de la pèrdua de les competències de les comunitats autònomes en aquesta matèria, que haurà de ser el govern qui, a proposta del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, aprovi un real decret en el que es regulin les especialitats, les especificitats en quant a creació, classificació i supressió dels llocs reservats a aquests funcionaris. També el seu règim disciplinari, tot i que, com veurem després, aquí ja fa una regulació prou extensa, i les situacions administratives. Per tant, això significa que moltes d'aquestes qüestions les seguirem fent les comunitats autònomes, serem les competents per procedir a la creació o classificació, ho haurem de fer tot d'acord amb la normativa estatal, i pel que respecta al tema de les situacions administratives, pròpiament el que hi haurà serà la necessitat de traslladar aquestes peticions per part dels habilitats de qüestions relatives a les seves situacions administratives al Ministeri, que passa a ser el competent per declarar-les. També diu que correspon al Ministeri, com deia al principi, l'aprovació de l'oferta pública d'ocupació, la selecció, la formació i l'habilitació d'aquests funcionaris, d'acord amb bases i programes que hauran d'estar aprovats reglamentàriament. També, mitjançant Real Decret, l'Estat regularà les formes de provisió i les seves especificitats. Hem de dir que, en tant en quant això no es faci aquest desplegament reglamentari, ja veurem després el que preveu la pròpia disposició transitòria setena, seguirem aplicant, doncs ara recuperarem els reals decrets estatals que ja tenim, els del 94 i els del 87, sense perjudici de que algunes de les previsions d'aquests reals decrets sí que poden haver-se vist desplaçats pel que preveu el propi article 92 bis, com ara veurem. Qualsevol cas, diu que mitjançant real decret serà l'Estat qui regularà les formes de provisió. Quan parlem de formes de provisió ens estem referint no només a les definitives, al concurs unitari i al concurs ordinari, sinó també a aquelles formes de provisió provisional dels llocs reservats, per tant, nomenaments provisionals, acumulacions, comissions de serveis, nomenaments accidentals i nomenaments interins. Crida l'atenció pel que fa a la forma de provisió mitjançant el concurs, el fet de del repartiment dels mèrits en aquests concursos. És significatiu el canvi que hi ha hagut, i a partir d'ara els mèrits generals tindran un mínim d'un 80% del total de punts, els mèrits autonòmics passen a tenir un 15% i els mèrits locals es queden amb un 5%. S'ha de dir, a més, que una altra de les qüestions a destacar és que l'àmbit territorial dels concursos, diu, en l'article 92, serà d'àmbit estatal. Fins ara hem de tenir present que amb la disposició addicional segona de l'EBEP, ara derogada, doncs el concurs ordinari l'àmbit era el de la comunitat autònoma corresponent. Com s'haurà de celebrar aquest concurs ordinari? Doncs d'acord amb unes bases, amb un model de convocatòria i unes bases comunes que també s'aprovaran mitjançant el Reial Decret. Se'ns plantejava, la veritat, dificultat en que tenim aquí mateix la convocatòria del concurs ordinari d'aquest any. I bé, després de també haver fet consultes al propi Ministeri,
el propi Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques ens han comentat que tenen moltíssimes dificultats per encaixar el que preveu el propi article 92 bis amb les dates amb les que estem i amb alguns municipis, alguns ens locals que ja han aprovat les seves bases d'acord amb la normativa anterior aquí a Catalunya, municipis que han aprovat les seves bases del concurs ordinari molt abans de l'entrada en vigor de la llei 27-2013 i d'acord amb el decret 195-2008, ens han comunicat que han arribat a la conclusió que tenien dues opcions, o no fer concurs ordinari aquest any, que s'ha descartat, o permetre la celebració d'aquest concurs ordinari per aquest any respectant la normativa que hi havia i entenent o agafant-se al Ministeri a que ja hi ha hagut molts ens locals, no només a Catalunya, a La Rioja, em comentaven que també, que ja han aprovat les seves bases del concurs ordinari, que només tenint en compte que hi hagin un, els hi és suficient amb ells per considerar que l'aplicació de la normativa en aquest concurs ordinari per aquest 2014 serà la normativa anterior a l'article 92 bis. Pel que fa a les lliures designacions, també hi ha algunes novetats en l'article 92 bis, és a dir, aquells llocs de treball reservats a funcionaris amb habilitació de caràcter nacional que, d'acord amb l'article 92 bis i de forma excepcional, puguin proveir aquests llocs mitjançant la lliure designació, es manté bàsicament el que són s'amplia, diguéssim, l'àmbit objectiu dels ens locals que podran acollir-se a aquesta excepcionalitat i afegeix les àrees metropolitanes i afegeix les ciutats amb estatut d'autonomia de Ceuta i Melilla. Fa també referència, pel que respecta a aquests llocs proveïts mitjançant la lliure designació, que serà necessari que quan siguin els funcionaris que venen a desenvolupar les funcions de l'apartat UB, és a dir, les funcions d'intervenció, serà necessària l'autorització expressa, tant per nomenar com per cessar, l'autorització expressa de l'òrgan competent de l'Administració General de l'Estat en matèria d'hisendes locals. En cas de cessament d'un d'aquests funcionaris, també això no es recollia a la disposició addicional segona de l'EBEP i sí que ha estat incorporat en aquest article 92 bis, és que en cas de cessament d'un funcionari que ocupi un lloc reservat a habilitat nacional que sigui cessat, se li haurà de garantir, se l'haurà d'assignar aquest funcionari a un lloc de treball del mateix grup de titulació en la corporació en la que ha estat cessat. Això, d'alguna manera, que ens hi hem trobat en alguna ocasió, era una qüestió que arribava més o menys al mateix port, però ara sí que queda recollit de forma expressa en l'article 92 bis de la Llei de Bases de Règim Local. Seguint amb aquestes mesures que afecten les habilitats nacionals, s'ha de dir que, com bé us deia, sí que serem les comunitats autònomes les que efectuarem, d'acord amb la normativa estatal, totes les formes de provisió provisional al que em referia abans, nomenaments provisionals, comissions de serveis, acumulacions, nomenaments accidentals i nomenaments interins. Aquí apareix aquella contradicció que us comentava, de que semblava ser que aquestes funcions públiques, obligatòries, reservades, necessàries, que són les que duen a terme aquest tipus de funcionaris, amb raó de més, quan a l'article 92.3 reserva els funcionaris de carrer, doncs aquí tindríem que el propi legislador ha decidit fer una excepció. I veurem com es proveeixen interinament aquests llocs, el que està clar és que les comunitats autònomes podrem seguir fent aquests nomenaments interins, el de caure el nostre decret 195-2008 en aquest aspecte, perquè ens hem d'ajustar al que diu la normativa estatal en matèria de provisió. El que és cert és que ara mateix no tenim clar el procediment, només tenim clar l'òrgan competent per nomenar interinament, que serà el director general d'administració local, però el procediment ens haurem de parar els principis generals de mèrit, capacitat, publicitat i concurrència del propi Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que nosaltres sí que havíem recollit de forma expressa en el nostre decret, però que ara mateix el que sí que no està clar és com s'inicia, en virtut de quin procediment se seguirà per acabar amb el nomenament interí del director general. És significatiu el fet de que si no hagués la normativa estatal, perquè és a la que ara ens hem d'ajustar i mentre no es desenvolupi aquest article 92 amb aquests reials decrets, doncs ens hem d'anar, com deia, aquests reials decrets del 1994 i del 1987, ens generava un problema fins que vam detectar el següent pel que fa als nomenaments accidentals. Aquí a la
la Generalitat, des que vam assumir les competències en matèria d'habilitats estatals, no es permetia fer nomenaments accidentals en persones que no tinguessin la condició de funcionari de carrera de la corporació, i a més aquest nomenament accidental, quan superava els 3 mesos, el feia sí o sí el director general d'administració local. Quan tornem ara i recuperem la normativa estatal, ens n'adonem que els nomenaments accidentals, d'acord amb el Real Decret del 1732/1994, la competència és del president de les entitats locals per fer aquest tipus de nomenaments accidentals. No obstant això, atenent a la pròpia lletra de l'article 92 bis, quan diu les comunitats autònomes efectuaran, per tant serem nosaltres els qui efectuarem els nomenaments accidentals, evidentment aplicant aquesta normativa, com us dic, estatal, però que l'òrgan competent seguirà sent el director general d'administració local. El que ja no aplicarem serà aquesta diferència amb el termini que recollíem en el nostre decret, de que quan és menys de 3 mesos ho pot fer l'alcalde o president, i que quan supera aquests 3 mesos ho fa el director general. Ara entenem que la pròpia i la llei de bases de règim local deixa clar que som nosaltres qui ho haurem de fer, i com que ells no estan fent cap distinció en quant a terminis, haurem d'esperar si recullen aquesta distinció en quant a terminis en els reals decrets que desenvolupin aquest article 92 bis. Pel que fa als nomenaments provisionals, també s'ha de tenir present que hi ha una novetat important, que és que els habilitats estatals, un cop concursin, no podran sol·licitar un nomenament provisional fins que no hagin estat 2 anys en un lloc obtingut mitjançant un nomenament definitiu. Es diu també en aquest article 92 bis que el propi ministeri podrà efectuar nomenaments provisionals si concorren circumstàncies especials. Circumstàncies especials que en tot cas hauran de quedar recollides en un real decret, que també amb consultes fetes al propi ministeri, i atenent a que no tenen ni molt menys a punt aquesta normativa, em comenten que està a punt de circular, però evidentment fer el circuit intern que ells tindran en el ministeri, per tant no espero que tinguem abans de l'estiu un desplegament reglamentari en aquest sentit. I el que es comenta per part del Ministeri, veurem si s'acaba concretant amb una circular que ens faran arribar a totes les comunitats autònomes, que els nomenaments provisionals, en tant no han quedat encara reglamentàriament establertes aquestes excepcions que podran, per aquestes circumstàncies que podran excepcionar aquesta regla, se seguiran fent com es feien fins ara, fins que ens comentin el contrari mitjançant aquesta circular, instrucció, no sé si faran una nota, uns criteris interpretatius de l'article 92 bis, però d'entrada amb consultes que se li han fet en el dia d'ahir, doncs ens comenten que es troben amb aquest problema i que per tant seguiran com fins ara. I bé, perquè pel que respecta al registre tampoc queda massa clar com s'haurà d'integrar, perquè ara moltes qüestions les inscrivíem les comunitats autònomes. Nosaltres vam encarregar-nos de fer també en el nostre decret 195/2008 un desplegament en quant al registre de funcionaris amb habilitació de caràcter nacional. També tenim l'aplicatiu del Ministeri, haurem de deixar de treballar potser o tenir-la com una base, com un accés de suport al costat, però està clar que també ha volgut que aquest registre es porti des del Ministeri, això sí, integrat amb el de les comunitats autònomes, atenent que les comunitats autònomes haurem d'efectuar molts nomenaments que afectaran aquests funcionaris. Un altre també dels temes que són bastant claus del règim jurídic dels habilitats estatals és el que fa referència al seu règim disciplinari. Com veiem, també queda pendent del desplegament d'aquest règim disciplinari, que s'haurà de fer mitjançant real decret pel govern a proposta del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, però ja queda clar des d'aquest article 92 vist una sèrie de qüestions entorn al règim disciplinari. Queden ben definits, sembla que ben definits, els òrgans que seran competents per a la incoació dels expedients disciplinaris als funcionaris amb habilitació de caràcter nacional. I es diu que correspondrà a la incoació d'expedients disciplinaris a aquests funcionaris al Ministeri per les faltes molt greus, a les comunitats autònomes, als òrgans competents de les comunitats autònomes per faltes greus, i a les corporacions locals per faltes lleus. També fa una distribució pel que fa a la sanció. I el que es diu és que se sancionarà, també distribueix a l'òrgan competent per sancionar segons el tipus de falta. El Ministeri per les sancions per faltes molt greus, a la comunitat autònoma les de suspensió de funcions i destitució del lloc que no siguin per faltes molt greus, per tant també les sancions de faltes greus entenem, i per últim els ens locals per sancions per faltes lleus. S'ha de dir que la sanció, i així també ho ha recollit de forma expressa aquest article, que la sanció per destitució portarà aparellada la pèrdua del lloc de treball.
i la prohibició d'aquella habilitat de poder obtenir un destí en aquella mateixa corporació local per uns terminis que s'han d'encara de determinar en aquest desplegament que us dic mitjançant Real Decret, però que d'entrada sí que l'article 92 ja ha volgut posar els topalls. Màxim 6 anys per faltes molt greus i 3 anys per faltes greus. I també pel que fa a la sanció de suspensió de funcions, també posa uns límits. 6 anys per faltes molt greus i 3 anys per faltes greus. Com us deia, s'ha de posar en relació aquest article 92 i sobretot tenint en compte que venim d'on venim amb un escenari en el que les comunitats autònomes teníem les nostres pròpies normatives en matèria d'habilitats estatals i, per tant, la necessitat més que mai d'aquesta disposició transitòria setena de la llei 27-2013. En primer lloc, el que diu és que en tant no s'aprovin aquests reals decrets als que s'han anat referint al llarg de l'article 92 bis, el que està clar és que seguiran vigents la normativa reglamentària de l'Estat que hi havia fins ara, per tant, Real Decret 1732/94 i el Real Decret 1174/87. També es diu que tots aquells procediments referits als habilitats estatals iniciats amb anterioritat a l'entrada en vigor d'aquesta llei continuen la seva tramitació i es resoldran d'acord amb la normativa vigent en el moment de la seva iniciació. Tot això ens referim a procediments tan siguin el propi nostre que hem iniciat, el de la convocatòria per a la provisió de llocs vacants a Catalunya, com també qualsevol altre expedient referent a la provisió dels llocs de treball, totes les comissions de serveis, nomenaments provisionals i demés que s'haguessin presentat la sol·licitud al departament amb anterioritat, seguirà regint pel decret 195/2008. I per últim, doncs res, com havia de tancar aquesta disposició transitòria, que tota la referència que es fagin a funcionaris d'habilitació de caràcter estatal, ara s'han de fer funcionari d'habilitació de caràcter nacional sense fer cap comentari perquè no acabem tampoc d'entendre massa la raó, però bueno, és més política que altra cosa. I per últim m'agradaria per últim, pel que fa als interventors, m'agradaria dir que tot i que això no queda forma recollida en el propi article 92, sí que, com dèiem al principi, la sistemàtica d'aquesta llei 27-2003 té dos articles, un primer que modifica tota una sèrie d'articles de la llei de bases de règim local, però llavors hi ha un article 2 que modifica el text refós de la llei reguladora de les hisendes locals. I en aquest sentit, ja tenim que ens trobem en l'apartat que tractem en les habilitats nacionals, dir que pel que fa als interventors s'han de tenir molt present dos preceptes que s'han modificat i seria en un primer lloc un article 85.2 de la llei de bases de règim local, que ja s'ha fet alguna referència quan parlàvem de la forma de gestió dels serveis públics, que de forma curiosa, única i exclusivament per la gestió directa mitjançant PEL o mitjançant societat mercantil de capital local, sí que s'exigeix aquí un informe de l'interventor que se suposa que haurà de garantir i valorar la sostenibilitat financera d'acord amb el que estableix la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera. Com us deia, aquest article 85.2, de fet, o sigui, he posat interventors i us he dit que feia referència a la part del text refós, però aquest és una funció, diguéssim, nova que té l'interventor que està dins del propi articulat 85.2 de la llei de bases de règim local. Ara sí, pel que fa al text refós de la llei d'hisendes locals que modifiquen el seu apartat 2 de la llei 27-2013, es diu que el Ministeri haurà d'aprovar unes normes sobre els procediments de control, la metodologia d'aplicació, els criteris d'actuació, els drets i deures del personal controlador i els destinataris dels informes de control. Ha de ser una remissió anual que s'haurà de fer a la intervenció general de l'Estat i un informe resum dels resultats d'aquests controls. I també, i per últim, pel que fa als interventors, una altra de les qüestions que modifica el text refós de la llei d'hisendes locals en l'article 218, pel que fa a l'informe sobre la resolució de discrepàncies, es diu que no podrà incloure qüestions d'oportunitat o conveniència de les actuacions que fiscalitzi i a més diu que aquesta informació que s'ha de donar sobre la resolució de discrepàncies serà un punt independent de l'ordre del dia. I per últim, també li pertoca als interventors remetre anualment al Tribunal de Comptes les resolucions i els acords del president i del ple que siguin contraris als seus reparaments i un resum de les principals anomalies que hagin detectat, més en el seu cas els informes justificatius que enfront aquests reparaments haguessin formulat les corporacions locals. I sense més.